Ei, va com vau què? Avui és dimarts i és abans de sopar. O sigui que una milloria ha hagut respecte, per exemple, al dimarts passat que vaig gravar això a les 11 tocaes i l'anterior. Igual és perquè m'he posat una altra vegada el jersei dels dimarts. Crec que era este que vaig descobrir que l'havia portat en diversos vídeos seguits. Igual pot ser això, però avui estic gravant abans de sopar. Mireu, avui igual sentireu de fons miols, perquè estan per ahí Gramsci i Negri, que porten uns dies que estan, jo que sé, discutint de marxisme, però als crits, i a més de matinada. Però vaja, en fi, ja veurem si arriben a un acord. Però és probable que sentiu de fons miau, miau, són ells discutint discutint de variants del marxisme. Bon, avui del que he parlat és d'un tema... Mireu, de vegades és difícil no parlar de Madrid, Pongamos que hablo de Madrid. És difícil perquè estàs tot el dia rebent informació, que si se tanca un bar, no sé si se'n recordareu, que se va tancar un bar que es deia el bar comercial, i així sí, en televisió, i bueno, que total, també després se va reobrir, i també va eixir, bon, en Madrid, algú se tira un pet, algú important se tira un pet, i això és notícia, però d'obertura de telediaris i tal, no? Aleshores, al final uno acaba tenint una opinió sobre allò que fa Almeida, que si la zona aquesta del centre, Madrid-centre, què sé jo, de tot tenim una opinió de lo que passa en Madrid. Que, per cert, parlant d'opinió, avui he vist que plovia. I al principi he pensat, ja estem una altra vegada, ja està plovent una altra vegada. Però sabeu què? Que després m'han recordat els madrilenys que ja estaran a Gandia i he dit, au, a gaudir-la, que és un poc de justícia poètica. A nosaltres ens va ploure falles, ara que veniu així a províncies a buscar el solet, ala, ahí el teniu, que vos aprofite. Bueno, m'estic anant avui, el faré llarg, perquè encara no he començat. El rotllo és ixe, que al final d'esta ciutat on es venen els agradables visitants a les nostres costes acabem per tindre opinió de quasi tot. Però vaja, el cert és que a banda de coses innecessàries és de veres que altres són importants i no només són importants sinó que ens afecten a la nostra vida perquè a Madrid és la capital de l'oligarquia, Ara, amb el tema que és dels oligarques russos, suposo que ja s'està posant de moda una paraula que sabeu que jo faig servir molt, que jo gaste molt, la oligarquia. Doncs els nostres oligarques estan a Madrid, viuen a Madrid. De fet, fan ahir els seus trapitxeos, els seus negocis a Madrid. I vaja, Madrid és un poc com en el cim de totes les xarxes clientelars acaba en Madrid, no? En fi, la Gürtel, per exemple, que va començar allà i ens la van enviar. Digueren, aneu ahir a províncies a fer negociets, que ahir n'hi ha penya que té ganes de fer favors, que vol a gent que vinga de Madrid, de la meua part, que té ganes de fer carrera. Bo, ja sabeu. I aleshores estos dies s'estava parlant d'un d'aquestos escàndols de comissions, no? D'una parella de fulanos que es veu que eren amics d'un cosí de l'alcalde de Madrid i aleshores feren de comissionistes en l'adquisició, quan pitjor estava la pandèmia, en l'adquisició de mascaretes fatals, de guants horribles, de PCRs que no funcionaven, i per aconseguir això unflaren, els posaren un sobrepreu bestial per endur-se no sé quants quilos de comissió, no? Quilos d'euros. En fi, una notícia habitual de l'estat espanyol des dels temps d'Alfons XII, En fi, lo que viene siendo la restauración, a tota màquina, Però vaja, el cas és que aquesta història me va fer especial gràcia perquè un dels comissionistes és un tio que es diu, si no recorde malament, Luis, crec que és Luis, Medina, crec que és Medina, Abascal. No res a veure amb Santiago Abascal, sinó amb Nati Abascal, que així n'hi ha molta penya Abascal. Clar, el rotllo és que aquest fulano, atenció, és duque de no sé què, però és el fill del duc de Fèria. Del duc de Fèria. Clar, que ara n'hi ha un altre duc de Fèria.
Clar, com ja tenim una edat, en els anys 90 el duc de Fèria aquest, que és grande d'Espanya, perquè això és un títol, bueno, de la casa Medinaceli, jo no sé què, que les tercios de Flandes ja estaven ahí fent la mà, doncs aquest fulano, el duc de Fèria, va acabar en la trena, va acabar en la càrcel, en la garxola, i té molt de mèrit, ser duc, ser grande d'Espanya i acabar en la garxola en aquest país. Clar, per què? Clar, els de la meua quinta ho recordareu. Per què va acabar en la garxola? I agarreu-vos per narcotraficant i, a més, per pederasta. Vull dir, perquè el tio va segrestar, va pagar per a que li l'endugueren a casa, en fi, una cosa super sòrdida, atenció, a una xiqueta de 5 anys. Aleshores, com este tio va ser xutxat i va ser condemnat, crec que se pot dir que aquest senyor, duc de Fèria, grande d'Espanya, era un psicòpata, un pederasta repugnant, un tiparraco despreciable del pitjor que hi ha, crec que se pot dir, i que ja no és delit dir aquestes coses, no? Després el tipus se va suïcidar, però vull dir-te, allà ell, no? Allà ell, però no és que la desgràcia, bueno, després parlaré d'això, que se m'acaba. Un fill de puta. Lo que ve sent un fill de puta. Val, el rotllo està en que el comissionista aquest és el fill d'eixe tio. I direu, i amb raó, i ets Jesús, però els fills no són hereus dels crims i de les culpes dels pares. I teniu raó, però és que aquesta penya exercís tota la vida privilegis en nom del dret de naixement. És a dir, de ser fill del duc de no sé què. Aleshores crec que se pot dir perfectament que Luis Medina aquest és el fill d'un repugnant pederasta. I d'ahir li venen els seus privilegis, per cert. I pot ser per això li ve aquesta tendència a sentir-se per damunt de la llei. És un personatge d'aquestos del segle XIX, més enllà de la moral. O sigui, un asquerós noble vingut a més. Aleshores, però... Cuidao, aquest fulano que jo vos estic descrivint com lo pitjor, que se clava 1.000.000 d'euros i que se compra un iot, que ho va dir, aquest resulta que és un dels solters més cobejats de la premsa rosa, que d'això m'ha enterat. Per què, direu? Per què aquest ésser despreciable és això? Perquè també és fill de Nàtia Bascal, glamurosíssima model, duquesa de Fèria consort, que estava casada amb el maromo aquest que va abusar d'una xiqueta de 5 anys, però aleshores ja s'ha començat com la maquinària de contar-nos la desgraciada vida d'aquest xic, de la tragèdia de la mare, haver-se casat amb aquell, el pobre xic que va perdre la figura paterna, què sé jo, en la qual cosa tenim a un tiparraco comissionista asquerós guanyant diners en el pitjor moment de la pandèmia. I tenim els corifeus habituals dient ai, pobret, pobre niño rico. I també he vist que ha fet unes declaracions en què diu que això d'embutxacar-se 1 milió, que això no és delit. I sabeu el pitjor? Que crec que probablement tindrà raó, que això no és delicte a l'estat espanyol. No, tu pots dir, mira, vaig a fer comissionista i me vaig a embutxacar la meitat del preu. I segur que no és il·legal, perquè això és el que engreixa el sistema de corrupció estructural de la restauració, no? O sigui, que la història és que ho té tot. Ho té el diners nou dels xanxullos nous unint-se en aquestes xarxes clientelars al dinero viejo de la grandesa d'Espanya, de la que va lluitar per els principis del Concili de Trento. Ahí està. I, bueno, també té gràcia, escolteu, que tota aquesta història ha eixit a la premsa i té tota la pinta que això no és ni que la fiscalia ha dit anem a perseguir-los, ni que la premsa ha fet ahir un treball d'investigació acollonant, Això és la venjança d'Ayuso per la moguda aquella del seu germà, que ja sabem, per cert, que es veu que la fiscalia està veient si pot evitar si l'investiguen més a Europa. O sigui, que és com la venjança d'Ayuso al Almeida que tenia a Carromero, que és un altre pàjaro, dirigint l'espionatge. O sigui, que al final això és com una mena de vendetta de mafiosos, i podem veure-lo així
la plebs, la gent que no tenia la sang blava, la gent que els fills de pederastes d'Alcúrnia se senten superiors a nosaltres, la gent podem veure com se van tirant els punyals. Vull dir, què és allò? Repugnant. Repugnant. Però vaja, vull dir, restauració borbònica style, nada nuevo bajo el sol. En fi. I, bueno, restauració borbònica, escopeta nacional i tota la història, Això és el regne dels comissionistes. O si no, com s'ha fet una ciutat capital forat negre del món enmig del pàramo i que està, Com? Pues fent circular la pasta en la cort. Què me cal fer? La setmana que ve més. La setmana que ve veurem a quina hora. En principi hauria de ser de dia. Tot pot ser. Que passeu bona Setmana Santa i bona Pasqua també, que al final ressuscitarà, tingueu paciència que ressuscita. Vinga, la setmana que ve més.